Bueno, ja veieu que no és el vídeo que jo vos feia referència, però hem conegut també els personatges que envolten la festa, tots els angelets, i ha estat sortida de la beteta d'avui de matí aquí a Vall de Mosta. Però és moment ara de connectar amb la nostra companya, la Mercè Serra, que és a un altre punt de Vall de Mosta. Mercè, conta-mos on ets i què és el que ja s'està preparant. Hola, Raül, i de mira, som un lloc que taparà la boca aigua. Som a Camp Molines amb aquesta pelengana de coques de patata i som amb en Miquel, que és esquí, els fa. Com està el Miquel? Molt bé, molt bé, molt content. No te demanaré la recepta perquè ja sé que no me la diràs. No, no te la diria, com pots suposar. Però no me la diràs. Escolta, m'heu hagut de fer moltes coques de patata més enguany? Bueno, no, més o menys aquest dia sempre en feim més, perquè sempre, com pot veure, hi ha molta gent i sempre feim més coques, però més que els altres anys no, tampoc. I més o manco, quantes coques poden xerrar, ho saps? De coques? Doncs no sé, no t'ho puc dir exactament. Quantes n'han fet? Mil. Sí, és un suporar, no sé, més o menys. D'haver mil coques. Sí, no t'ho comptant per dotzenes. I demà pot dir dotzenes? Sí, cent i pico de dotzenes. Què te pareix? Cent i pico de dotzenes de coques de patata, mare meva, jo de merda pensaró sou. Moltíssimes. I Miquel, ja n'heu venudes moltes o encara no ha començat a venir la gent a comprar? Sí, no, ja n'heu venudes, sí, tot el dia ha vengut gent, però ara en aquestes hores, més o menys, quan sol venir més gent, ara antes de sortir els carros, quan nosaltres tenim més gent. Clar, i ara som aquí nosaltres i t'espantam la clientela. No, no, mira, tothom està supercontent de veure-vos. Digue'n, Raül. Jo, si és cert, els hi passa el que mos passa a tots els mallorquins en general, no sé si a la resta de Balears, i és que sempre esperam en el darrer moment per anar a comprar, per com anar, si és cert que els hi passa. Jo crec que sí, diu en Raül que mos passa a tots els mallorquins que sempre esperam en el darrer moment per com anar i per anar a comprar, no és vera? Bueno, sí, a vegades sí, home, això ja ve de tard. Si després ve molt prest aquí, s'avorra, ja ha de fer una volteta, després volen el carro, que el d'aguava de la festa. Exacte, perquè és que no només hi ha gent de Vall de Mosta, també hi ha gent d'altres llocs, com per exemple aquestes nines que hi ha aquí, que són na Sara i na Sofia. Com esteu? Molt bé. A veure, vosaltres d'on sou? De Palma. I com així heu vengut aquí a Vall de Mosta? Perquè mos agrada la veieteta. Perquè els agrada la veieteta. I no t'ho perdis, venen vestides de pageses, que és així com toca, que sí? Sí. I què heu vengut a fer aquí en el forn? Que heu comprat? Ben guapes, a l'ample, clar que sí. Coques de patata. Coques de patata. Coques de patata han comprat, perquè és que, clar, això és el que toca avui. I jo, Miquel, me sap greu, però és que crec que me tocarà tastar-ne una. Jo crec que sí. Si poden dir que vengui tothom. Ho sabia cert. Els meus companys també. Deixa-los. Els meus companys que quedin allà. No m'has dit que no mia, Artur? No. Eh? Que no mia? En Raül Valls. I d'en Raül, que vengui, és el que n'hi ha una. No, en Raül no n'hi hem de donar, perquè en Raül... Si no l'enviarem. Diu que te l'envia, en Raül. Bé, jo en tastaré una, de tota la manera, la puc agafar. Claro que sí. Diu en Raül que està a règim. Raül, jo també estic a règim, però altra, que un dia com avui s'ha de rompre, o no? Sí. O ho veus, elles també ho tenen claríssim. I tant que sí, i tant que sí. Mentre me menja aquesta coca... Tenim aquí els que deien jo sortiré, però llavors tenim els que estan fent vídeos per aquí, perquè fan vídeos a les nines. Hola, què tal, com estàs? Hola, bé, bé. A veure, què feis per aquí? Has vengut amb les nines, tu? Sí, hem vengut amb les nines, a veure la veieteta, i res, la mare de bé, molt d'ambient, tot molt guapo, i esperàvem passar molt bon... Escolta, i com així aquestes nines són tan fans de la veieteta? Idò, perquè, bueno, això és el que s'ha viu aquí i, bueno, un bon dia per passar a Vall de Mosta i res, aquí. Mira, sap què t'he dit jo? Tradició, Mercè, tradició. Cada hora de menjar-me aquesta coca. Mamany sa coca, tradició, mamany sa coca i me'n vaig cap a un altre punt per mostrar-vos més coses. D'aquí no res, tornarem amb més coses de la Beata.